L'Ajuntament de Vic ha presentat un nou bus urbà híbrid. L'alcaldessa, la regidora de Mobilitat i el director de Segalers, empresa concessionària del Servei de Transport Públic de la ciutat, han fet el viatge inaugural amb aquest vehicle per mostrar el pas de la ciutat cap a un horitzó més verd i saludable, amb la progressiva eliminació de vehicles més contaminants del centre de la ciutat. Sobretot el que volem apostar és per aquesta mobilitat més sostenible. Per això, avui us voldríem explicar dues idees o dos projectes claus en la ciutat. Una primera, el tancament que farem a partir de dilluns del que és el Portalet, que guanyarem un nou espai per la ciutat, on el que fem doncs, és donar un nou passeig perquè la gent pugui disfrutar, caminar, veure el paisatge i anar portant aquesta ciutat cap a un lloc més tranquil, on guanyem espai per les persones. I l'altra, aquesta aposta que estem fent doncs, per aquesta mobilitat sostenible amb l'estrena d'aquest autobús híbrid, que el que volem és potenciar, sobretot, ja sabeu, que la gent vagi sobretot a peu, en bicicleta i amb aquests bus que cada vegada doncs, anem amb aquesta sostenibilitat per millorar el nostre medi ambient i també la nostra qualitat de l'aire. Aquesta presentació s'ha fet en el marc de l'inici del tall a la circulació de la Rambla dels Montcada, a l'alçada del pont de la pista que convertirà la zona del Portalet i les adoberies en vies peatonals i pacificades. Per entrar-hi s'hauran de demanar permisos puntuals i només hi tindran accés en vehicle els veïns de la zona i el transport públic. Amb la modificació del Pla d'Ordenació Urbanística del POUM que vam aprovar i va començar a estar vigent l'any 19, vam començar a treballar l'eix de la salut de les persones en totes les polítiques municipals. Per nosaltres és, com deia l'alcaldessa, una prioritat de govern assolir un gran benestar per la gent que viu a Vic i això té a veure amb millorar la qualitat de vida a través de la salut. Dintre d'aquests projectes està aquest bus híbrid. No? Aquest bus híbrid estem millorant aquesta flota que tenim, aquesta transformació del bus urbà que volem fer-lo més sostenible i millorar també el servei que donem a totes les persones i per això també estem estudiant com millorarem, com ens adaptarem als canvis intentant incorporar busos a demanda en un futur i veure com lliguem aquest nou projecte amb la sostenibilitat i la ciutat i les millores per la ciutat i per la gent que hi viu. Des de Segalers han expressat la seva gratitud per aquest nou autocar que s'inclourà a la flota de la companyia utilitzada pel transport urbà i han recalcat la seva voluntat de moure's cap a una mobilitat més sostenible. S'està produint un gran canvi a nivell tecnològic per fer doncs, que es produeixi una descarbonització dels autobusos. Els autobusos híbrids és un primer pas que és un pas molt important, es produeix una gran disminució de les partícules de CO2 i de NOx, que és molt beneficiós aquest canvi pels usuaris i els ciutadans de Vic. I bé, el següent pas doncs, és anar creixent amb la descarbonització de la flota urbana de Vic i així com altres autobusos doncs, que tenim a Osona. Aquest vehicle ha costat poc més de 200.000 euros a l'Ajuntament de Vic i està previst que en propers anys la flota de vehicles menys contaminants s'ampliï.